Bé, i ara només ens cal saber que si no posem aquests cops a la contra, la resta del ritme és un ritme que ja tenim molt amanit, que l'hem tocat molts cops. Estem preparats? Sense les contres, 1, 2, 3 i... Heu vist que és un ritme que ja el sabeu fer i res, vull dir, a practicar una mica i després ja fem el... que és el que ens caldrà. Fins ara! Aquest el farem sonar una mica més rockero, amb el Charlie una mica més obert. Us sembla? 1, 2, 3, i...